Els espanyols no rebel·len contra la llengua catalana perquè sigui llengua catalana. Es rebel·len perquè creien que Catalunya era el seu trofeu i van descobrir que aquest trofeu no s'ha deixat domesticat, ni modelar ni convertir en una còpia del que ells esperaven. Espanya es va fer forta construint un poder basat en l'absorció de regnes, l'eliminació de llengües i la castellanització de tota la península. Va ser una expansió política, cultural i militar, un triomf de poder. Després va arribar la colonització d'Amèrica, i ningú no pot creure seriosament que això es fes amb bones paraules. A les Canàries hi va haver un autèntic genocidi. A la península, la Inquisició cremava gent viva. De debò algú pensa que a l'altre costat de l'oceà tot va ser diàleg i respecte? Això no s'aguanta. Durant segles es va construir una identitat basada en conquerir, dominar i sotmetre. I això va generar una consciència col·lectiva de poder, haver dominat mig món. I aleshores arribes a Catalunya i no la pots dominar. Et trobes amb una llengua que no desapareix, amb una cultura que no es rendeix, amb un poble que no es deixa modelar. I aquest trofeu no el poden guanyar. Com acceptes que existeixi un lloc que no es deixa convertir en la teva còpia? Allà neix una frustració molt profunda. I d'aquesta frustració neix la ràbia. Això us descol·loca, fereix l'orgull, genera frustració. No heu pogut conquerir un altre trofeu. Només un tros de terra, però no heu pogut conquerir ni destruir la identitat d'aquesta terra. I d'aquesta frustració neix la ràbia.